I aleshores ara tenim aquest primer amfiteatre i aquest segon d'aquí dalt, sí, al costat de la cabina. Avui és el primer dia que els membres del centre parroquial accedeixen al Teatre de Sarrià amb les obres acabades. La reforma ha durat 3 anys i ha millorat molt les instal·lacions. Ara ja és un teatre amb calefacció, ben insonoritzat, accessible a tothom i amb totes les mesures de seguretat. A més, se n'ha augmentat l'aforament. I és un nivell, 350 places, que ens permet doncs, situar-nos dintre dels circuits culturals doncs, de Barcelona amb molta més capacitat i amb moltes més possibilitats doncs, de treure rendiment doncs, dels espectacles que podem fer. Tota la reforma aquesta impressionant que han fet, amb totes les butaques, per fi podem tenir aquí gent per seure, una gran obra. La reforma del teatre s'ha fet en diferents fases per poder compaginar-ho amb l'activitat cultural del centre. Durant l'última fase de les obres s'ha recuperat l'amfiteatre i s'ha canviat el terra i les butaques. Els membres del cor de cambra Diapason han estat els primers a poder-hi assajar i la sorpresa ha estat molt grata. Des del tema de camerinos, que ha sigut una millora tremenda. A veure, ara es pot veure com està aquesta sala de llum, de pintura, de cadires, en fi, una meravella. Vol dir que té una continuïtat i que té un futur, no? Vull dir que s'hagi fet tot això. Per tant, és molt important tant pel barri com per Sarrià com per les entitats que hi participen. Estaria bé que la gent de fora conegués Sarrià, conegués que és el Teatre de Sarrià i que vinguessin aquí a passar-s'ho bé amb nosaltres. Les obres han estat finançades per l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat de Catalunya, la parròquia i també a través de l'apadrinament de butaques. Fins ara en tenen 140 d'apadrinades i esperen que n'augmenti el nombre.